Doncs Carme Sansa, aquí veiem en aquest acte, és la protagonista d'un film documental que s'estrena avui i que manté innovadores teories sobre Cristòfor Colom. Diu, per exemple, que era de Barcelona, que no va simpatitzar mai amb els Reis Catòlics i que les tres caravel·les van salpar cap a Amèrica des de Pals, a l'Empordà. Evidentment, això contradiu tot el que ens han explicat fins ara. De què estaríem parlant? D'un historicidi. Un assassinat històric amb connotacions polítiques molt greus. D'historicidi ho qualifica Carme Sansa, l'actriu que pregunta, investiga i remou la història tantes vegades explicada de la conquesta d'Amèrica per Cristòfor Colom. Avalat per les investigacions del filòleg Jordi Bilbeny, David Grau porta al cinema aquesta teoria de la conspiració que afegeix encara més polèmica a l'entorn del popular personatge. El documental en descobreix l'origen barceloní de Colom i el seu perfil ideològic gens pròxim als Reis Catòlics. No és estrany, doncs, coincidir amb la tesi dels que diuen que la història oficial va ser reconstruïda i adaptada a les necessitats del poder. D'aquesta manera, les tres caravel·les no van sortir, en realitat, de Palos de Moguer a Huelva, sinó de Pals, i els populars germans Pinzones es deien Pinzons i eren originaris de l'Empordà. Que estem parlant de qui s'apropia un continent amb totes aquelles riqueses, esclaus i el nou comerç que s'està destapant. Són interessos d'estat molt importants. En la presentació del film, l'historiador Jordi Bilbeny acompanyava el director. Els seus llibres van ser l'origen d'aquest documental que des dels cinemes Verdi Park capgira totes les lliçons d'història apreses i la majoria de llibres publicats.